Aquesta calculadora ha estat validada interna i externament amb un Hosmer LemmaShow de 0,79 internament i amb un Hosmer LemmaShow de 0,75 externament amb la cohort Protect, que és una cohort que ve de l'àrea de Boston i Rodalies. De manera que tenim l'àrea de Barcelona i Rodalies validada amb una cohort de l'àrea de Boston i Rodalies. I només perquè veieu, amb un exemple molt senzill, com funciona aquesta calculadora. Tenim aquí un pacient que la línia blava és el seu risc sense biomarcadors. Si posem els tres biomarcadors baixos, en aquest cas és una troponina de 14, un ST2 de 30 i un proBNP de 900, el que ens succeeix és que aquest pacient, el seu risc al cap d'un any passa del 21 al 9%, al dos anys del 42 al 21 i als tres anys del 59 al 32, com podeu veure aquí. És a dir, que el seu risc pràcticament és la meitat i com a conseqüència d'això la seva expectativa de vida és gairebé el doble. Si aquest mateix pacient, que la corba blava té el mateix punt final, com podeu veure, 60%, els biomarcadors són elevats, el que succeeix és que el risc d'aquest pacient no solament disminueix, sinó que veiem que augmenta i, per tant, la seva expectativa de vida disminueix de 3 anys a 2 anys. Mentre que si aconseguíem ajustar els paràmetres de biomarcadors, passava de 3 anys a 6 anys. Per tant, els biomarcadors ens perfilen el risc i l'estratificació d'aquest pacient. Anem al concepte de diabetes mellitus i insuficiència cardíaca. Són útils els multimarcadors en aquest context? Bé, aquesta era una de les sol·licituds que teníem per aquestes xerrades, intentar vincular l'activitat de recerca que estem fent cadascun de nosaltres amb la diabetes mellitus. I que em permetin els endocrinòlegs si m'equivoco, però hi ha un concepte que és la miocardiopatia diabètica. I la miocardiopatia diabètica, en part, és deguda al dany provocat per la hiperglicèmia. Aleshores, la hiperglicèmia aquí dalt acaba provocant dany miocàrdic i miocardiopatia diabètica. Fixeu-vos que en totes aquestes vies de descens, que no m'hi entretindré en detall, simplement dir-vos que aquí dalt tenim estrès oxidatiu, aquí dalt tenim collagen elastin linkage, que això és remodelat de matriu, aquí tinc citoquines inflamatòries i aquí tinc dany i apoptosi, dany miocàrdic i apoptosi. És a dir, que la hiperglicèmia provoca miocardiopatia diabètica per quatre vies que corresponen a quatre vies de l'estrella de Brownell. De manera que ens queda molt per conèixer, però podria ser interessant utilitzar biomarcadors d'aquestes quatre vies per començar a conèixer com la hiperglicèmia participa en això. Aquest és un projecte que no està fet i que podria ser d'interès. També és veritat que la miocardiopatia diabètica està provocada per dany lipotòxic, de manera que quan tenim un augment dels àcids greixosos lliures, això acaba provocant miocardiopatia diabètica. Pel camí, què ens trobem? Ens trobem que hi ha fibrosi miocàrdica, ens trobem que hi ha apoptosi i injúria miocàrdica i ens trobem que hi ha estrès oxidatiu. Tres de les vies de l'estrella de Brownell que vèiem abans. De manera que, novament, ens trobem amb la possibilitat de realitzar l'anàlisi de l'evolució de la miocardiopatia diabètica a partir d'aquests biomarcadors. A part d'això, deixeu-me que us parli de la diabetes i la insuficiència cardíaca en quant a pronòstic. Té rellevància ser diabètic o no un cop ja es té la insuficiència cardíaca? Això ho va fer el doctor Lupont ja fa uns quants anys i va veure que al cap d'un any el pronòstic dels pacients amb insuficiència cardíaca al cap d'un any i diabetes era molt pitjor que els no diabètics, això amb un seguiment al cap d'un any. Hem repetit aquesta anàlisi, bé, en l'anàlisi multivariada la diabetes sortia com a variable predictora independent tant per mortalitat com a reingressos, i hem repartit aquestes dades ahir, abans d'ahir, i veiem que al cap de 12 anys la presència de diabetes continua sent un predictor molt important de mortalitat amb els pacients amb insuficiència cardíaca. Ja estem parlant d'una cohort prou seriosa de 1.600 pacients, 744 èxitus amb un seguiment mitjà de 4,4 anys. Dir-vos també que estem observant una dada també del nostre centre, que és la següent. Els malalts amb insuficiència cardíaca no diabètics, la seva causa de mort està equilibrada entre mort cardiovascular, el 54%, i mort no cardiovascular, el 45%. Per contra, els malalts amb insuficiència cardíaca diabètics, fonamentalment, el 84% es moren d'etiologia cardiovascular i només un 15% es moren d'etiologia no cardiovascular. I ja per finalitzar, ens interessa molt el pronòstic i la mortalitat i els reingressos, però en aquests malalts crònics ens interessa molt la qualitat de vida. I la insuficiència cardíaca, es mesuri amb l'escala que es mesuri, és una de les malalties que va associada a pitjor qualitat de vida dintre del grup de malalties cròniques. Són pacients que estan molt limitats i tenen una qualitat de vida molt baixa. Pitjor que els malalts amb diàlisi, que els malalts amb depressió, que els malalts amb angina, amb EPOC, etcètera, etcètera.
Per tant, tenim uns malalts que tenen una mala qualitat de vida. Curiosament, i això també ho va demostrar el doctor Lupón ara farà 10 anys, curiosament, dintre d'aquesta qualitat de vida és pitjor si a més ets diabètic. Per tant, si tens insuficiència cardíaca i ets diabètic, la teva qualitat de vida empitjora. Per tant, per concloure, us diria que la relació entre diabetes i insuficiència cardíaca és una relació que es coneix encara poc, que els multimarcadors biològics de personalització de la malaltia ens poden ser útils i crec que podem treballar junts en identificar millor l'etiopatogènia, en caracteritzar millor el pronòstic i en treballar en projectes de qualitat de vida. Moltes gràcies.